I vam anar perquè el teníem a sota, al costat de casa. Ai, que hem d'anar a veure el Franco a la botiga, tothom volia anar, hem d'anar a veure el Franco, era com una atracció. I tothom, la mare no va venir. Però nosaltres sí, la canalla i els d'això, tots a veure el Franco. I ens vam posar allà a la muralla i allà aquella cera, que ara hi ha aquella escola, ara hi ha una escola allà. Entre el Pere III i l'església hi ha una escola, no sé com la diuen. Nosaltres estava ple de gent, ens vam poder posar allà. Més avall era ple. I d'allà en amunt sí, però allà ens vam poder posar. I allà no ho vam veure, perquè des d'allà no es veia, perquè hi havia tot un tap de gent. Es veu que el Franco va baixar davant de la gasolinera i va pujar a peu tota la muralla fins allà davant nostre. Va pujar a peu fins allà. Però llavors el cotxe el anava seguint, un trosset més, no sé si anava més endavant o més enrere. Allà a prop hi havia el cotxe. Però ell va pujar a peu. Va anar pujant, amb aquell panxot que fotia, va anar pujant pel mig i tothom aplaudint com bojos. I quan va passar per allà davant nostre, doncs llavors sí, es va parar. Sí, va parar, llavors va acabar d'arribar al cotxe, va pujar al cotxe i llavors ja va marxar amb el cotxe. Sí, per tant el va veure de prop. Sí, el vaig veure de prop, i tant. Jo estava a la cera i ell va passar pel mig de la carretera. No sé, el vaig veure que hi devien haver 10 metres o una cosa així. Sí, el vaig veure de prop. La gent que cridava. Oh, viva Franco, i picant de mans com